Aquest dimecres s'ha inaugurat a la Fundació Herbas Amezcua l'exposició Vestigis. Es tracta d'una mostra en la qual s'hi poden veure obres realitzades amb la tècnica del trempalou, gravats i escultures de l'artista gabanenc Antonio Herbas Amezcua. Algunes d'aquestes obres han format part de l'exposició Sorres 10, que va estar exposada al Museu Marítim de Barcelona. Després d'un llarg periple per diversos indrets de Catalunya i de Castelló, ara aquestes obres i d'altres que s'hi han afegit es poden veure a Gavà. A la inauguració també es va poder sentir la música en directe del gabanenc Xavi Pardo, que va interpretar peces escrites expressament per a l'ocasió. La d'aquest dimecres no va ser una inauguració d'exposició corrent, i és que més que una inauguració era un retrobament d'unes obres d'Antonio Herbas Amezcua, que després d'haver estat exposades a diversos indrets, ara tornaven sota el nom de Vestigis. Al Museu Marítim es deien Sorres 10, el nom del jaciment arqueològic que va inspirar aquest conjunt d'obres. Després es va dir Camins del Mar al seu pas per al Folí de la Sal de l'Escala, ja que hi havia un poema de Carles Duarte i un quadre que portava aquest nom. Finalment, en el seu pas pel Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí, l'exposició va rebre el nom de Vestigis, amb el que ha visitat també Peníscola i amb el que ara arriba a Gavà. Durant aquest periple, l'exposició ha anat creixent, ja que cada indret per on ha passat ha servit d'inspiració perquè Antonio Herbas Amezcua creés noves obres. Hice un par de obras pensando en Ampurias como testimonio de vestigio arqueológico, a la vez también en la escala una obra nueva se añadió que es sobre la biografía o sobre la vida de Catarina Albert, que se tituló Cartas a la escala. Luego en el Museo de la Vida Rural pinté sobre unos tapas de barril que me proporcionó el mismo museo y ahora en su última edición que ha sido en Peñíscola, allí sí que he hecho un cuadro y un grabado específicamente con el tema de Peñíscola. Pero en este caso se sale un poco de una manera estilística y es una obra más, digamos, un poco más figurativa con relación a las demás. A banda de la temàtica de les obres que formen part de l'exposició, la tècnica també es converteix en element vertebrador de Vestigis. La difícil tècnica del trempalou és el denominador comú dels quadres de gran format que s'hi poden veure. La tècnica del proceso, la tècnica en la que no ha variado y en la que también da cuerpo común a toda la obra. Es decir, que podemos hablar por un sitio de pinturas pintadas al trempalou y por otro lugar de esculturas hechas a la cera perdida, de bronce y de plata. La inauguració de l'exposició va comptar amb la presència del pianista i compositor Xavi Pardo, que va interpretar diversos temes, alguns d'ells escrits expressament per a l'exposició. Cada cop que hi ha una exposició i em conviden, doncs intento aportar alguna cosa nova. Doncs avui he fet una cançó expressament per a aquesta exposició que es diu Naufragi. I també totes són cançons molt amb piano, suaus, aquesta música molt descriptiva, però intento que sigui alguna cosa original. Aquells que vulguin visitar l'exposició Vestigis es poden adreçar a la Fundació Herbas Amezcua. Vestigis hi estarà exposada fins a final de mes.